La Fira Ágora 2022. Són 5 anys ja de fira i primer que res, evidentment, avui donar-vos la benvinguda a Ulldecona, a totes les persones que estan ara organitzant les parades i també a tots els membres de les associacions, cooperatives i entitats que formaran part de la fira. I agrair una vegada més, tal com vam fer el dia de la presentació, la faena diària que es fa des de l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre, des de totes les entitats agrupades, totes les entitats impulsores, i també, si permeteu, posar en valor la feina feta des de les administracions, en aquest cas administració local, des de que va començar aquella aventura, que no sabíem com acabaria ben bé, però que s'ha acabat consolidant com a instrument de dinamització, no només econòmica, sinó també dinamització cultural, dinamització del coneixement al final de tot el nostre territori. L'Ajuntament d'Ulldecona és un dels ajuntaments que en va formar part en aquell moment i la veritat és que estem molt satisfets del resultat, no només per l'aparador que avui és la Fira Ágora i que tenim la sort, podríem dir, de poder-la organitzar aquí, sinó també de tot el que hi ha detrás de feina diària i de tot l'impacte que el treball per l'economia social i solidària ha tingut a nivell de totes les Terres de l'Ebre. Res més, espero que tinguéssiu una fira fantàstica, que el dia ens acompanya, que ja tocava, un dia de primavera ple i esperem també que la fira sigui un èxit i que poguéssiu disfrutar i aprendre de totes les xerrades que hi ha programades al llarg del dia d'avui. Per part meva res més, li passaré la paraula a Neus Barberà com a representant de l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre i que vagi molt bé. Gràcies. Afegir, en realitat també voldria agrair el primer que tot a l'Ajuntament de Ulldecona per totes les facilitats, per poder estar aquí en aquesta fira que ens fa molta il·lusió, el que diem el dia acompanya. Tenim a més moltes ganes i molta il·lusió des de l'equip de l'Ateneu, felicitar també tot l'equip tècnic que al final són els que s'ho han currat, no? I han estat allí dia a dia des de ja fa temps per organitzar aquesta fira, en tots els expositors, molta participació en guany, a més, de parades, d'experiències, de projectes que podem conèixer a lo que són els expositores, en aquestes fires d'aquí al carrer, les activitats que també hi haurà durant tot el dia, infantils i per a tots els públics, i aquestes xerrades també en guany i emmarcades dins d'aquesta temàtica de la transició energètica, també molt d'actualitat, un tema que creiem que interessa molt i a molta gent, no? I a tots els que estem aquí que ens podran explicar, no? Bueno, quina és aquesta problemàtica, quines alternatives i quines solucions s'estan plantejant i que tenim més a l'abast de la mà, no? Al final, també des de l'Ateneu, el que volem fer és donar a conèixer nostra economia social, que al final moltes vegades no sabem com explicar, i jo crec que al final són aquests petits canvis, no, que podem fer, que estan a les nostres mans, per a fer el món una miqueta millor, no? Perquè realment hi ha alternatives, hi ha opcions, i el que passa és que moltes vegades no les coneixem. I fires com la d'avui jo crec que el que fan és això, no? Posar en valor, posar en evidència, no? Totes aquestes opcions, aquests projectes que són una realitat, i com poden anar més, no? I com ens poden oferir això, aquestes opcions per a el petit granet de cada un poder anar per el món una miqueta més sostenible, més just, més inclusiu i en resum millor per a tots i a totes les persones que vivim en ell. No res, només agrair l'assistència, invitar-vos a que aprofitéssiu, a que disfrutéssiu d'aquest dia, de les jornades i de totes les activitats. Moltes gràcies. Explicar-vos una mica, presentar-vos, que tenim aquí a nosaltres a Sergi Saladier, explicar-vos una mica la idea és que ella farà una ponència d'introducció d'unes bases per a la transició energètica sostenible, justa i democràtica. La idea com a Ateneu Cooperatiu, este servei que oferim de creació i consolidació de cooperatives, és buscar alternatives a el que tenim ara, i els reptes i problemàtiques que ens trobem, i com ara fa un rato comentava Neus, com hi ha alternatives des de l'economia social. Per tant, Sergi, no necessita massa presentació perquè penso que és un expert en tema de transició energètica i un model energètic, us farà aquesta introducció per entrar en context. Després ja passarem als diàlegs, perquè la idea justament és veure quines solucions hi ha. Per tant, en els diàlegs analitzarem
vindran a explicar-nos de diverses cooperatives que s'estan constituint per resoldre el tema energètic i projectes que estan treballant en el tema, en la idea de que sigui un diàleg, que no sigui una explicació d'allò que s'està fent, sinó que els dubtes que tinguéssiu és entrar en un diàleg de veure com conjuntament entre tots podem arribar a solucions. Us dic això ja. Gràcies. Molt bé, gràcies Marc. Bon dia a tothom. Agrair a l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre que m'hagin convidat a aquesta xerrada. Penso que l'interessant, com dia el Marc, serà el que expliquin acabat, però també està bé, crec, enmarcar, no?, totes aquestes alternatives que estan començant a sortir com a resposta també en part a un model que han tingut estar d'implantació d'energies renovables, que és sobre les energies sobre les quals se basarà, perquè no tenim altra alternativa, la transició energètica. I justament l'interessant crec que és partir de la base de definir quin model pensem que és el més just per a la societat i per als territoris. I això ho podem fer tant quan ho podem comparar diferents models. Jo m'he dedicat bastants anys a estudiar el procés d'implantació d'energies renovables a Catalunya, sobretot a aquesta última onada, no tant les hidroelèctriques del segle passat, sinó bàsicament la mica de renovable que han ficat aquests últims 20 anys, des de finals dels 90, principis del 2000, hasta 2013, i bàsicament fonamentada en energia eòlica, és tot el que s'ha posat renovable aquests últims 20 anys a Catalunya. És un model que es va plantejar sobre la base de grans centrals, grans instal·lacions, en aquest cas eòliques, controlades per grans empreses i localitzades majoritàriament en territoris rurals. En aquest moment, a nivell d'institucions, ajuntaments, Generalitat i les mateixes empreses, se defensava aquest model en tant en quant dient que això era positiu pels territoris, per una banda, això portaria doncs, riquesa, portaria llocs de treball, i per altra banda, això seria bo des del punt de vista del sistema elèctric, és a dir, quan també renovable fiquéssim dins del sistema elèctric, aquest se veuria beneficiat perquè contribuiria a ajustar els preus de l'electricitat. A l'altra banda d'aquest discurs oficial, podríem dir, oficialista, hi havia el que anomenem, no?, moviments de defensa del territori, plataformes, grups ecologistes, que anaven advertint dels riscos d'aquest model tan intensiu i tan extractiu, no?, un recurs controlat per grans empreses, com diem, situat a l'entorn rural, avisaven d'aquest risc de concentració territorial que podria acabar suposant això, de l'extracció d'un recurs que no deixa de ser també dels territoris, no?, el vent, el sol, l'aigua, fins i tot, allà on hi ha, i que també això tenia un risc de que acabés concentrant-se empresarialment i que, per tant, aquests suposats beneficis des del punt de vista del sistema elèctric no hi serien i aquests suposats beneficis des del punt de vista de l'impacte territorial positiu que diuen els promotors i administracions, doncs tampoc hi serien. Com deia, jo m'he dedicat bastants anys dels últims de la meva vida a estudiar aquest procés d'implantació. I com a conclusions diríem que el que es deia fa 20 anys per part d'aquests grups de defensa del territori doncs tenien bastant de raó, si no tota. Perquè efectivament a Catalunya tenim que aquest primer procés de renovables s'ha fet molt concentrat territorialment. Penseu que més del 50% de totes aquestes centrals eòliques les tenim entre el Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Terres de l'Ebre sol té el 40% de totes les centrals eòliques i una sola comarca com la Terra Alta té el 25% de totes les centrals eòliques de Catalunya. Recordem la Terra Alta perquè l'anirem traient repetidament. A més, són centrals que s'han localitzat a llocs que no necessiten tota aquesta energia, o en tot cas la podrien arribar a necessitar si es tanquessin les centrals, diguéssim, més contaminants, com són les nuclears o les tèrmiques, però el context és que són territoris que no tenen una gran demanda, els territoris rurals on estan aquestes instal·lacions i que, per tant, tota aquesta energia s'ha de transportar cap als llocs de consum. Amb aquest procés de transport i d'intercanvi de tensió de l'electricitat d'un lloc a un altre,
hi ha pèrdues del transport i, per una altra banda, hi ha pèrdua d'energia del transport i, per altra banda, això genera nous impactes, no? Perquè s'han de construir línies d'alta tensió per evacuar tota aquesta electricitat d'un lloc que no consumís prou energia com està generant als llocs on estan consumint molta energia elèctrica i on estan generant. Efectivament, com ja s'advertia fa 15 o 20 anys, la major part de tota aquesta energia renovable que s'ha anat instal·lant ha acabat acaparada per les grans empreses energètiques. A l'estat espanyol, més del 60%, més del 65% de fet, de tota l'eòlica que ja està en funcionament a dia d'avui, està en mans de 5 empreses, les 4 de la patronal elèctrica, és a dir, Iberdrola, Endesa, Naturgy i EDP, més Acciona, que no és de la patronal elèctrica, però és una empresa gran de l'IBEX 35. Aquestes 5 empreses controlen 2 de cada 3 aerogeneradors de tot l'estat. Per tant, ha acabat sent un inici d'una, més que d'una transició energètica, si ho traslladem a la transició democràtica, del franquisme a la democràcia, ha estat més de moment una transacció, no? Com se diu sovint, per criticar la transició democràtica que no es va fer del tot, diguéssim, depurant tot el que s'havia de depurar, no? Simplement s'està traslladant un canvi tecnològic, però no s'està discutint el canvi que hi ha d'haver social darrere d'aquesta transició. Cal implicar aquesta transició. Si una transició energètica no és només parlar de que tancarem nuclears o tancarem tèrmiques i ho farem amb renovables, que això és una part de la transició, efectivament, sinó que la transició també implica un canvi de model amb aquestes relacions de poder tan injustes que estem patint molt a dia d'avui, ho estem veient, no? Aquesta reflexió, aprofito per dir això, no? Aquesta reflexió que es deia fa 20 anys, és a dir, aquest model de grans centrals que acabaran en mans de grans empreses no té per què contribuir a rebaixar el rebut de la llum. Teòricament és així, és a dir, la renovable no té un cost de recurs, perquè el sol i vent no té un preu, ja, si no es paga, hi ha uns altres costos, i per tant, quan també renovable hi hagi, teòricament, el preu ha de ser més barat. Però, com a dia d'avui, a l'estat espanyol no hi havia hagut tanta energia renovable instal·lada mai en la història, i mai com ha vist pagant un preu tan alt de l'electricitat. Això ens ha de fer reflexionar, que no hi ha una correlació directa entre tindre molta renovable i pagar poc de la llum, no. Perquè si aquesta renovable està en mans d'aquestes grans empreses, sempre tindran un invent, una excusa, un argument per fer-nos pagar el preu que vulguin. Ara diuen que és el gas, la setmana que ve diran que és no sé què i l'altre s'inventarà. És a dir, mentre estem deixant que tota aquesta transició només sigui un canvi de tecnologia, però no hi hagi un canvi en l'estructura de poder, un canvi en les relacions entre territoris o entre empreses o entre societat, no farem una transició, diguéssim, àmplia i completa. A més, hem de tindre en compte que a nivell de l'efecte territorial, no, que tenen aquestes instal·lacions grans, allò que es deia fa 20 anys, no, que aquestes centrals doncs, contribuirien al desenvolupament d'aquests territoris majoritàriament rurals on s'instal·larien i on se van acabar instal·lant, com veurem la majoria, això comportaria doncs, bueno, superar doncs, totes aquelles adversitats que tenia i que continua tenint, no, del món rural, doncs, és el despoblament, és l'envelliment, és la manca de diversificació econòmica. I si analitzem amb dades què és el que està passant, veurem com a nivell econòmic les contraprestacions que deixen els territoris en aquest model intensiu controlat per grans empreses és molt poc. El que deixen els territoris, i això són dades d'un estudi que vaig fer fa uns anys, aquestes instal·lacions deixen de promig un 3,4% del que factura el territori. Amb el ben entès que dins d'aquest 3,4% hi ha una part d'ingressos que reben els ajuntaments que venen d'uns convenis que se signaven bilateralment a empreses i ajuntaments que no sempre s'estan complint i que en el millor dels casos són alegals, que no directament il·legals. Per tant, les empreses amb els anys també, amb diferents excuses i subterfugis, el que es va dir doncs, fa 20 anys quan se signaven aquests convenis que donarien als ajuntaments, amb els anys els han anat rebaixant aquestes aportacions. Com veurem, la majoria d'ajuntaments on hi ha centrals eòliques d'aquestes grans a Catalunya, de fet un 80% dels municipis són de menys de 1.000 habitants. Això una mica la idea també del perfil, que a banda del recurs ben, també busquen les empreses, no? És a dir, llocs poc poblats, on la gent sigui més aviat pobra i siguin grans, no? I tenen, diguéssim, una triangulació perfecta per tindre
no? un carril ampli per anar a instal·lar el que vulguin allà on vulguin, no? I aquests ajuntaments petits no sempre tenen recursos, de fet no tenen a vegades ni arquitecte municipal propi o arquitecte, ni tenen un secretari o secretari de son ple, ni tenen tot el que li ha de tenir un ajuntament per funcionar mínimament dignament. No s'enfronten amb aquestes grans empreses, perquè la correlació de forces és molt divergent, és a dir, un ajuntament de 800 habitants o de 200 habitants de la Terra Alta, de la Segarra o de on sigui, enfrontant-se a un monstre com és doncs, una Endesa, una Enel o com la mateixa Enel Endesa, una Naturgy o qui sigui d'aquestes, no? És una merda gairebé, no? Malgrat això, algun ajuntament que ho ha peleat doncs, ha aconseguit no, que se li acabi donant la raó, però clar, són ajuntaments que han hagut d'estar 7 anys de batalla judicial, pagant abogats, recursos, contrarrecursos i tot l'enredo, diguéssim, doncs, judicial que comporta això i tot el desgast, fins i tot emocional, el desgast econòmic, de recursos que no es pugui destinar a altres coses perquè has hagut de pelear contra una empresa, no? Per tant, aquestes retribucions són molt escasses, un 3,4% del que factura una empresa d'aquestes, en el millor dels casos, jo dic, si compleixen el conveni, i si no és molt menys, no? No permet superar totes aquelles dificultats que té aquest municipi. Penseu que a Catalunya, i això és important perquè després ho compararem amb un altre model, el municipi que cobra més per tindre centrals eòliques al seu municipi és un municipi que té 45 aerogeneradors de 2 megawatts, 2 megawatts i mig, o ja són una miqueta grandets, i no arriba al mig milió d'euros d'interessos a l'any. Sí que en aquest estudi vam poder veure que hi ha municipis, perquè això a vegades s'utilitza, no? De dir, hi ha municipis que des que tenen instal·lacions d'aquestes han duplicat el pressupost, no? Un 50% més de pressupost, no? Això és fantàstic si només tinguéssim en compte el percentatge, però clar, si tu dobles o una quantitat molt petita, no tinc que ser pobre, enteneu? És a dir, si jo tinc un pressupost de 100, 200, 300 mil euros, 400 mil euros, com tenen molts aquests ajuntaments, per molt que el dobli, percentualment, continuaré tenint poc i com a molt, doncs, que és el que ha acabat passant, doncs, amb aquests diners extra, doncs, bueno, un ajuntament ha arreglat un carrer, una persona mitja jornada ha pogut fer un pla d'ocupació del que sigui, però no dona per massa més aquestes quantitats. No? Això, si ho vinculem amb el fet que aquest tipus d'instal·lacions pràcticament no aporten llocs de treball al territori, penseu que són instal·lacions de grans empreses que tenen a la seva vegada les contrates de també grans empreses que es dediquen a fer els manteniments de moltes centrals arreu de moltes geografies diferents i que per tant són brigades de gent que per manteniment o per reparació doncs aterrissen en un municipi, s'estan una setmana, dos dies o 15 dies, depèn del que toqui fer, i marxen. I per tant, el lloc on estan aquestes instal·lacions, els llocs de treball que vam poder veure que generen aquest estudi que vam fer fa uns anys, és de menys d'un 1% de la població ocupada d'aquests municipis que treballin en aquestes instal·lacions. I a més són feines sovint molt poc qualificades, perquè són dels tasques de vigilància, anar un 4x4, tomar per allí, vigilant, però no massa més. No? De fet, són unes brigades de gent que a cada territori doncs, provenen de diferents geografies i, per exemple, doncs, a la Granadella, les Garrigues els coneixen com els gallegos o els portuguesos, no? Són d'allà i doncs, hi arriben els portuguesos. No? S'estan doncs, una setmana, dos dies, 15 i marxen. No? I ja està. És l'impacte que generen a nivell laboral, doncs, perquè aquells dies sí que la fonda doncs, pot ser el doble de funcionament, però ja està, és el que dura. No? Per tant, si això porta poc, i a més no genera llocs de treball, el problema que tenien aquests municipis, que es va dir fa 20 anys que gràcies a aquestes instal·lacions veurien superats aquests problemes, no se'ls continuen tenint. I a Catalunya tenim que el 80% de municipis amb centrals eòliques, des de que les tenen en funcionament, han perdut població. De fet, com diem, la Terra Alta, que és la comarca amb major densitat eòlica de Catalunya, el 25% de tota l'eòlica està allà, és la comarca que els últims 10 anys ha perdut més percentatge de població de Catalunya. La Terra Alta en 10 anys ha perdut més d'un 10% de la seva població. Un 10%, això és una sangria de demogràfica pròpia dels anys 50 o anys 60 del segle passat. I ho estem vivint nosaltres ara en directe. I és la comarca a la qual se suposa que aquesta energia eòlica d'aquesta forma que s'ha implantat, que diem que era tan bona, com a mínim no hauria de perdre tant. No dic que no hauria de perdre, però com a mínim no hauria de perdre tant.
Per tant, diríem que és la mica de transició que hem fet, no? D'on venim, l'hem fet basant-nos en això, grans centrals controlades per grans empreses i situades lluny dels llocs de consum principals, la construcció de noves línies de detenció i a més doncs, sobre espais agraris o espais forestals. I és veritat que estem malament des del punt de vista objectiu per fer la transició. També és veritat que Catalunya no som un estat de moment i per tant no tenim cap compromís internacional de complir cap percentatge de res. L'estat espanyol sí, no? Té una sèrie de compromisos internacionals doncs, per reduir no, la petjada de carboni, per avançar amb les renovables i n'hi ha d'haver no sé quantes d'aquí no sé quants anys. Catalunya no tenim aquest compromís, però tanmateix Catalunya vam voler assumir una responsabilitat pròpia i el 2017 s'ha aprovat al Parlament la Llei de Canvi Climàtic que fixa uns objectius que Catalunya es compromet o diu que ha de complir. Aquests objectius diuen que a l'any 30, és a dir, d'aquí 8 anys, hauríem de complir un 50% de la nostra demanda elèctrica l'hauríem de generar amb energies renovables. D'aquí 8 anys, el 50% de l'electricitat que consumim hauria de ser de font d'origen renovable. I a quan estem a dia d'avui? Doncs estem entre el 15 i el 20%. Entre la mica d'hidràulica que hi ha, sobretot al Pirineu, tant una mica a l'Ebre, tant una mica a Vilsenya, que es va reobrir ara fa poc, no? Una petita central d'Inventesa, i la mica d'eòlica que es va ficar aquesta primera onada que hem dit, el 2000 al 2013, doncs això bàsicament genera entre un 15 i un 20% i depèn molt de l'aigua. O sigui, hi ha plogut més, funcionen més les turbines, i si no, no tant. 15-20% vol dir que hem d'incrementar, hem de passar d'aquest 15 o 20, hem de passar al 50 en molt poc temps. I doncs, ostres, això és un repte gran que tenim com a societat, no? I que jo crec que valdria la pena almenys intentar assolir aquest objectiu. Després potser que hi arribem, que no hi arribem o que mos hi passem fins i tot, no? Perquè tampoc sabem la demanda elèctrica que hi haurà d'aquí 8 anys, no? Aquest està baixant des de la crisi del 2008. Estem en regressió, no? de consum elèctric anual. Però és veritat que el repte és gran. Per tant, ja ningú discuteix socialment, políticament, institucionalment, al carrer, ningú discuteix sobre si hem de fer la transició o no, i ningú discuteix amb què l'hem de fer, perquè ja veiem l'opa que hi ha amb lo del gas, amb l'urani que s'està acabant, amb lo petroli que també s'està acabant, amb l'encariment d'aquests recursos. Per tant, més enllà de tot el tema climàtic, no, des del qual se va començar a parlar de transició fa 20 anys, ara ja acabarà sent un imperatiu energètic, haurem de fer la transició sí o sí i l'haurem de fer amb renovables, amb allò que puguem també, perquè això és un altre debat que hauríem de parlar. L'altre dia hi va haver gent aquí a Ulldecona que em va parlar molt bé, no? Amb l'autoria de Bordera, i és així, i, no? La demanda elèctrica, el consum que podrem fer, ja veurem quin podrà ser també, no? Però que ho hem de fer amb renovables, això és quasi segur, per tant això ja no ho discutís ningú. El debat sobretot està ara en com farem aquesta transició. O sigui, ja no discutim lo què, potser fa 20 anys havíem de parlar i insistir molt en lo què, però ara ja això el que hem de fer ja ho sabem. Però com ho hem de fer? I aquí és on està el debat, pròpiament, no? I que és on pot tindre sentit el que jo estic explicant i que després veurem amb exemples pràctics, no? D'una manera de fer les coses. Però és que aquesta manera de fer les coses que us explicaran millor les companyes en acabat és la que tenim fixada per llei, amb aquesta llei de canvi climàtic que us comentava. A l'any 2017, aquesta llei a banda de canvi climàtic, a banda de fixar l'objectiu, no, d'aquest 50% de l'electricitat renovables a l'any 30, també diu com hauríem de fer aquesta transició. I a l'article 19 d'aquesta llei diu que aquesta transició s'ha de fer començant per acostar els centres productors als centres consumidors. Per tant, aquelles àrees que més consumeixen són les que hauríem de prioritzar la major instal·lació de potència renovable d'acord amb les seues potencialitats que tinguin de recurs. I a partir d'aquí casar doncs, dèficits, excedents, no? Però és allà on hauríem de començar. Proximitat, producció, consum, article 19. Un altre punt de l'article 19 de la Llei de Canvi Climàtic diu que aquesta transició l'hauríem de fer utilitzant prioritàriament, per tant, jo entenc que prioritari vol dir començar per aquí, utilitzant espais ja alterats per l'activitat humana, és a dir, els espais urbanitzats, els espais degradats, etc. Abans, ho diu literalment, d'anar a consumir més sol, abans d'anar a consumir espai agrari o espai forestal o espais naturals, no?
és bastant lògic tot això. I a més diu que acostar producció a consum utilitzant espais alterats s'hauria de fer basant-nos en un model de generació distribuïda i que estigués en mans de les comunitats locals. Fonamentalment diu això la llei de canvi climàtic, ens marca un objectiu i ens diu preferentment ho hauríem de fer d'aquesta manera. Per tant, ja tenim clar quina és la guia, no? A veure, tot el que diuen les lleis no sempre n'hem de fer cas. Hi ha lleis que no estan bé i les estripem o les desobeïm o fem el que puguem, no? Però aquesta està bé, jo crec que està molt bé. I no ho hem de fer perquè ho diu una llei, eh? Jo crec que ho hem de fer perquè les experiències que tenim a nivell internacional d'aquests països que també han començat a fer transició energètica, el que ens diuen és que aquells països que més ràpid han instal·lat renovables els últims 20 anys, Europa sobretot, són aquells països que han passat aquesta primera transició en models centralitzats, és a dir, generant tot un ecosistema, una arquitectura de polítiques públiques que afavoria que fossin les comunitats locals les que instal·lessin la major part de les energies renovables. I aquests que ho han fet d'aquesta manera, que bàsicament han sigut Alemanya i Dinamarca, són aquells que ho han fet més ràpid. Per tant, això també trenca aquell tòpic que a vegades te diuen, no? Que ens sents dir, de que, home, que va, si hem de fer la transició, burlant-se, no? Cada cop la seva taulada i ho hem de fer molta gent diferent, no acabarem mai. És fals. Perquè si mirem els dos països que més renovable han ficat en menys temps, són aquells països on ha sigut la gent amb totes les seues múltiples expressions, des de les persones a nivell individual, hasta empreses, no?, que es posen les seues plaques, o una comunitat energètica que es crea a no sé quin lloc. I ho han fet així. Per tant, no hi ha cap garantia tampoc que les empreses ho faran tot com diuen, no?, tant volum, perquè si mirem aquesta primera onada de renovables que comentàvem, dels 1.200 i pico megawatts que es van arribar a instal·lar eòlics, a l'any 13 les empreses van deixar d'instal·lar i es van deixar en cartera més de 1.000 megawatts, és a dir, gairebé el doble del que tenim ara, de projectes autoritzats per la Generalitat que no els van voler instal·lar. I dius, home, si us hem de fiar d'aquesta gent, que era la primera de canvi, si no els hi quadren els números, no invertixen, i en canvi tenim exemples d'Europa que ens diuen que si generem, no, tot un ecosistema de polítiques públiques que afavorixi que sigui la gent la que posi les renovables, la gent no són tontos, després veurem dades, doncs pot ser que apostem primer per aquí. Però en canvi, malgrat tenim una llei de canvi climàtic que diu com ho hem de fer i malgrat tenim els exemples internacionals de les coses que funcionen bé, l'actual desplegament de renovables a Catalunya com s'està fent? Tot s'està fent a cop de decret i a cop de projecte. De fet, a Catalunya som uns experts en tindre moltes lleis i dic, i a més jo ja fiz això sovint ha estat molt bé i sovint som pioneres i tenen uns continguts molt encertats. Però una vegada li vaig sentir dir a un geòleg gironí de la Garrotxa, el Josep Maria Mallarac, que dia, diu, Catalunya és un país que legisla molt, gestiona poc i avalua res. I dic, ostres, doncs no té raó ni res, ni tot. I sobretot s'ho apliquem a temes de planificació territorial. Quan tu planifiques o ordenes un territori, has de tindre un marc normatiu, en aquest cas ho tenim, la llei de canvi climàtic, has de tindre un pla territorial, no? De distribuir-se el que diem en funció dels objectius de la llei, com has de fer les coses, doncs has de preveure això, on faran falta més energia, on ne pot sobrar, on farem aquests intercanvis, no? Doncs tots uns estudis i determines, pots aplicar polítiques de reequilibri territorial, de model, de quin tipus d'instal·lacions vols prioritzar, i finalment executes els projectes. Això és la forma lògica de fer les coses, no? Perquè si no fem cap d'aquestes tres coses, al final tot és un desastre, no? Llavors a Catalunya tenim una llei, però la Generalitat no vol fer cap pla territorial, ara diu que el començaran a fer, i el que fan és fer decrets i modificacions dels seus decrets, que l'únic que fan és regular el procés d'instal·lació de projectes. Per tant, plantegen la lògica del planejament de l'organització del territori i van de la llei al projecte sense fer un pla territorial. En la qual cosa, si a més aquests decrets que han anat aprovant en els últims dos anys, el que fas és desregularitzar part de la normativa urbanística, manlleves algunes competències dels ajuntaments, alteres la lògica del planejament urbanístic, dient que si un municipi, el seu terme municipal, no té expressament prohibida la instal·lació d'aquest tipus d'instal·lacions, és que sí que hi poden anar.
És a dir, alterant la lògica del planejament urbanístic, fent una cosa que va fer l'Aznar als anys finals dels 90, que es liberalitza el sòl, se'n recordeu? La llei del sòl de l'Aznar. Era alterar la lògica del planejament urbanístic. El sòl per defecte és no urbanitzable, perquè si no això seria el desmadre. I si tu vols que hi ha algo, has d'activar tot un procés, no?, d'impacte ambiental, de participació ciutadana, d'integració del projecte, dels serveis bàsics, de no sé què, i al final, després d'aquest procediment, actives aquell sòl i el passes a urbanitzable o per a una determinada activitat. La tàrdia, no, no, el suelo és, no urbanit, és urbanitzable per defecte i si algú vol que no ho sigui, ja ho modificarà el seu planejament. Doncs això és el que ha fet la Generalitat de Catalunya amb la instal·lació de renovables en sòl urbanitzable. Diu que els ajuntaments, si no ho tenen expressament a la seva norma, i clar, penseu que els municipis fa 15 anys, fa 10 anys, fins i tot fa 5 anys, les seues modificacions, que n'hi va haver moltes i moltes actualitzacions de planejament, potser no tenien al cap això, i molts no ho tenen ficat. Doncs ara hem fet un mal de cap als ajuntaments, tremendo, perquè entre que no hi ha planificació territorial i que han alterat la lògica del planejament urbanístic, excepte les zones PEI, les que estan protegides com a valor natural, que és un 30% de Catalunya, fora d'allí és un camp i qui pugui. I per això han començat a aparèixer un munt de projectes en molts llocs diferents, però amb una tendència a la concentració territorial, com sabeu, que quan els ajuntaments s'han trobat desbordats. Tanmateix han reaccionat i donarem algunes dades de què és el que estan fent, no?, dels ajuntaments. En tot cas, per anar una mica tancant això i enllaçar tot aquest desastre que us estic explicant amb coses més positives, que és el que vindrà després, el que està aconseguint aquest model o aquesta manera de fer del govern actual de la Generalitat, que és no planificar res i que les empreses vagin proposant projectes allà on els hi sembli, és que la majoria d'aquests projectes acaben anant als mateixos llocs on ja n'hi havia, per tant, aquests processos de concentració territorial que diem i continuaran sent, són projectes que els situats lluny dels llocs de consum impliquen la construcció de noves línies d'alta tensió, ara ens sentim a parlar sovint, no? Una que entra no sé on, una que sortirà de no sé on, perquè el model aquest implica això. A més, la majoria de projectes estan promoguts o bé per grans empreses energètiques o bé per fondos d'inversió, que són aquest capital mundial que es va movent en funció de què dona més rendiment, i a més, preferentment s'estan situant sobre espais agraris o espais forestals. Per tant, no s'està complint cap ni un dels principis de la nostra llei. Per tant, ja t'ho dic, si no estem aplicant la llei, doncs mira, l'estripem i fem un altre que digui una altra cosa, però no enganyem a la gent, no? Perquè això és fer pallassades, parlant en plata. No, tenim una llei que diu una cosa i en canvi estem permetent que en passi una altra. Quan tenim una sèrie d'eines, no totes, és veritat, a Catalunya no tenim excessives competències en energia, però tenim exclusives en ordenació del territori. Per tant, sí que tenim eines per decidir quin model volem d'implantació d'aquestes renovables. I si la llei ens diu que ho hem de fer d'una manera, home, hauríem d'intentar-ho d'aquella manera. I si no, doncs el que dic, estripem la llei, passi una altra i digui una altra cosa. Però de moment tenim aquesta llei i crec que l'hem de reivindicar en aquest sentit, perquè si no estem acabant consolidant aquest model profundament injust que diem de concentració empresarial, que tota la transició, una part molt important de la transició energètica, la facin suportar als territoris rurals a costa d'aquests territoris rurals, en contra d'aquests territoris rurals, generant dos Catalunyes geogràfiques, unes que produiran molt i unes que produiran res però consumiran molt, però també dos Catalunyes en quant a relacions de poder, que afectarà indistintament una persona que viu al món rural o una persona que viu en una ciutat. Que és que si deixem aquestes renovables, com està passant, en mans d'aquestes grans empreses i que tot vagi integrat al gran sistema general de red elèctrica, aquestes empreses, el sistema energètic, el sistema elèctric, per molta renovable que acabem ficant, acabarà fent pagar el preu de la llum al preu que els doni la gana. I això afectarà igual a un de ciutat que a un de poble. Per això, des del món rural, sobretot, que és on hi ha moltes plataformes que han anat sorgint, que es preocupen essencialment pel tema doncs, de l'ordenació del seu territori, del seu paisatge, del seu patrimoni natural, cultural, etc. S'hi ha d'afegir una reivindicació del món urbà en defensa d'un altre model. Perquè si la gent del món urbà diu, bueno, mira el que passa al món rural, a mi me la porta fluixa, que pot ser, i és legítim, que algú pensi el que vulgui, però quan hi afectarà la butxaca, allò se'ls queixi. Per tant, si no fem res, mantindrem aquestes dues Catalunyes, no?
Catalunya, dos Catalunyes geogràfiques, els productors, els consumidors, i dos Catalunyes socials, no? Les elites que ens continuaran fent pagar el que vulguin per tot el megawatt que vulguin, i la ciutadania que mentre puguem anirem pagant aquest rebut de la llum. Però penseu que Catalunya ja partim d'una situació bastant greu. Tenim més d'un 20% de pobresa, no de pobresa energètica, de pobresa. Ara tot se sectoritza, pobresa energètica, pobresa habitacional, no pobresa. Més d'un 20%, a més amb un biaix de gènere important. Hi ha més dones pobres, un 23%, que hi ha homes pobres, un 19%. Si ho deixem així, aquest 20%, no us estranyi que en un any, pugui passar al 50%. Amb els estàndards actuals, altra cosa és que després canviïn de com s'interpreta la pobresa. Amb la inflació que tenim, amb els preus dels recursos, energètics sobretot, indexant preus alimentaris, com sabeu. L'energia marca preus de tot l'altre. I amb uns salaris cada vegada més penosos, doncs d'aquest 20% podem passar un 50% en un any tranquil·lament. Si un dels vectors importants, que és l'energia, no fem res per discutir aquest model, anem cap aquí. Però tenim alternatives, i aquí és on la part que m'agradaria parlar per enllaçar amb el que vindrà ara. A banda de que ho digui, com diem, la llei de canvi climàtic, de com hem de fer les coses, que em sembla molt encertat, i entenc que ho diu perquè es va inspirar en què es feia al nostre entorn i va agafar els millors exemples possibles per definir aquest model de generació distribuïda, implicació de les comunitats locals amb la instal·lació d'aquestes renovables, proximitat, producció, consum, utilització d'espais alterats abans de no ocupar espais agràrics. Amb un estudi que vam fer fa uns anys amb l'Observatori del Paisatge per veure la integració de les renovables, sobretot l'eòlica, amb el paisatge, vam voler veure preliminarment a Europa com s'ho estaven fent en aquell moment. No? És un estudi del 2013 i vam mirar doncs, això, la primera onada de renovables com s'havia fet a Europa. I vam veure això que us comentava, que justament aquells països que més renovables havien ficat en menys temps van ser aquells que van basar tota la política de transició energètica aquesta inicial en fer que siguin les comunitats locals les que instal·lin la major part de renovables possible. I això va ser, ja dic, fonamentalment Alemanya i Dinamarca. Amb aquest model distribuït, el que es permet és que això siguin les comunitats locals les que instal·lin les seues, partint de les seues necessitats, però no exclou tampoc la possibilitat de que n'instal·lin algo més per acabar convertint la generació d'energia en un recurs més del territori. Vamos, el que ha fet la pagesia des de fa milers d'anys, no? Que és aprofitar els recursos naturals per generar uns estocs, uns excedents, amb els quals intercanviar, no? I guanyar amb la vida, no? Més enllà del tema subsistència. Doncs amb l'energia igual, no? Són polítiques aquestes, diguéssim, d'èxit europeu, que no exclouen la possibilitat d'anar més enllà de l'autoconsum, no? Perquè a Catalunya, sobretot des del sector del lobby energètic, ridiculitzen molt això, no? L'autoconsum no en farem prou, l'autoconsum i potser podem fer més, en els territoris, i quan dic territoris, dic territoris rurals i territoris urbans també, fins i tot. Per tant, després donarem uns exemples, unes dades per donar exemple d'aquesta política d'èxit, no? Diríem, de transició, de com fer una transició energètica. És veritat que per avançar cap aquí, per fer una bona transició energètica, no n'hi ha prou que ho digui una llei. Hi ha d'haver, evidentment, un desplegament normatiu de diferents qüestions que s'han de millorar i s'han de canviar per fer possible que la ciutadania poguéssim instal·lar el màxim número de megawatts possibles de renovables. Com diem, cal planejament territorial, cal ordenar les coses, cal casar, no?, oferta i demanda, cal veure on hi ha més necessitats, on hi ha partit uns excedents importants, no?, i a partir d'aquí com reequilibrem, no?, aquest territori tan desequilibrat que tenim. Fa falta resoldre tot el que és l'accés a xarxa, no?, sobretot a la distribució, que està acaparada doncs, territorialment per una gran empresa. Catalunya, per exemple, és Endesa, la propietària de gairebé el 100% de la xarxa de distribució. No de tota, perquè hi ha petites persones que han resistit a aquest procés de concentració empresarial. No? La xarxa elèctrica, al seu origen, era totalment atomitzada. Cada poble gairebé tenia la seva xarxa, la seva central. De fet, el meu poble, que soc de Vandellòs, que us coneixeu tot arreu, les nostres famoses avellanes, no? Són molt bones, i per les nuclears també. Doncs abans d'haver les nuclears, als anys 50 del segle passat, hi va haver un home que es va acabar coneixent com el Paco Les Fosques,
que va fer un petit salt d'aigua i en aquest petit salt d'aigua donava llum als tres o quatre pobles a la vora, no? I a vegades penso, hòstia, si un home em toca la... m'he posat l'alarma perquè em xerro molt i llavors ja els he dit a l'organització, dic, un control algú o un autocontrol. Per tant, vol dir que era acabant. Doncs aquest home, jo penso, dic, hòstia, si un home fa 70 anys va fer això, tecnològicament, més endarrerits en aquell moment, però no pas de precar, que segurament eren més espavilats que naltros en aquell moment. Dic, ostres, però si ho van fer fa 70 anys un home va tindre aquesta idea, perquè no podem fer naltros el dia d'avui això, no? Bueno, us han tornat molt còmodes, és veritat, l'edum ha sigut molt barat durant molts anys, no? És molt còmode que us obri i tal, preocupat de res més, mentre s'ho han pogut pagar, perfecte. Però bé, no ho podrem pagar, per tant, ara sí que segurament us espavilarem bastant més, no? Llavors, s'ha de resoldre tot el tema dels incentius fiscals i financers per afavorir aquest model. És necessari que hi hagi un cert nivell d'ajuda, no?, de recursos públics per fer una correcta transició. Perquè la transició o la farem col·lectivament, o sigui, cada una nostra, no ho resoldrem això. I penseu que partim d'aquest 20% de pobresa. Són gent que no es pot quedar al marge d'aquesta transició. Per tant, hi ha d'haver un concepte d'intersolidaritat entre classes, no?, entre persones, entre pobles, entre territoris, i uns certs incentius públics com n'ha gaudit i vol continuar gaudint les grans empreses elèctriques. Penseu que si ara veiem tants números de projectes escampats pel territori, d'aquest volum, d'aquesta magnitud i en mans d'aquestes empreses, en part no és per altra cosa que per totes les ajudes Next Generation famoses que han d'anar arribant i veure què pesca. És així de clar. Quan te diuen, no, és que això de la transició l'hem de fer d'aquesta manera gran, perquè són les empreses que tenen la capacitat financera per fer-ho. És mentida. És directament mentida. La primera onada de renovables, aquesta que hem comentat, eòlica a Catalunya, penseu que la majoria de projectes se feien a un 70% a crèdit. Per tant, no és veritat que aquestes empreses tinguin aquests recursos. Alguna potser sí, però no totes les que estan plantejant projectes. Per tant, hi ha moltes, la majoria, que estan aquí per a veure què pesquen d'aquestos Next Generation. I dius, home, sense entrar a discutir el tema dels fondos i tal, que segurament no ho compartiria. Però ja que arribaran, perquè això us ho faran pagar, ja ho sabeu com va la cosa, ja que arribaran, almenys que arribi on ha d'arribar. Perquè si acaben en mans d'aquesta gent, aquests Next Generation els pagarem dos i tres vegades. Us pagarem en forma de rebut de la llum i us pagarem en forma de com retornarem tot això, que ja sabem com anirà, retallades per aquí i retallades per allà. Per tant, aquí hem de fer una lluita important de dir, bueno, ja que han d'arribar, després podríem discutir si caldria que arribessin o no, perquè això té de trampa, no? Però ja que han d'arribar i arribaran segur, peleem al màxim per fer que tota la immensa majoria d'aquests recursos vagin a projectes com, per exemple, si us parlaran ara. Perquè és l'única manera d'invertir-los d'una forma mínimament raonable i d'una forma justa. Per avançar cap aquí, també a vegades te diuen, ja, però és que Barcelona no té prou taulades, o a Tarragona com s'ho faran? Si cada cop ha de fer les nostres taulades o utilitzar espais alternats, no arribarem mai perquè no hi ha prou recurs. Bueno, doncs fem els estudis, no? Fem els estudis i això és el que hauria de fer el pla territorial i veure Barcelona, un municipi que es pot generar, l'Hospitalet de Llobregat que es pot generar, Tarragona que es pot generar i cada poble que es pot generar. I a partir d'aquí podem començar a fer plantejar aquests trasbassos. Però clar, tots els estudis que comencem a conèixer, alguns ja fa uns quants anys, 8 anys, fins als més recents, estan demostrant quin és el potencial de fer una transició alineada amb aquests preceptes bàsics de la llei de canvi climàtic, d'utilitzar espais alternats, de proximitat i, derivadament, aprofitant per les comunitats locals. Un estudi de Regió Metropolitana i Metropolitana de Barcelona, l'any 2014, va determinar que cobrir només les taulades útils de Barcelona, de l'àrea metropolitana, podrien arribar a cobrir el 40% de la seva demanda elèctrica. Només cobrir les taulades. Ara, l'àrea metropolitana, si genera un 1% d'energies renovables, ja és molt. Doncs arribar a un 40% seria moltíssim. Però és que a més baixant a terra hi ha un munt d'espais degradats, espais alterats, hi ha moltes infraestructures, hi ha una sèrie d'espais que si es continuessin fent aquests estudis podríem arribar a determinar quin és el potencial veritable. I a partir d'un hipotètic dèficit que hi pogués haver, doncs sabem que a tal zona de Catalunya falta tant. Doncs veurem si al costat hi ha alguna zona que ni s'obri que
per la venda d'aquest excedent que puguin fer, sobretot projectes de comunitats locals, els hi puguin vendre amb aquest que li fa falta i segurament ho farien a un preu més just per totes les parts, el nou intermediari i tantes coses pel mig. Altres estudis que han anat sortint, de fet, l'Institut Català de l'Energia va extrapolar aquestes dades a tot Catalunya i parlava d'un 52% de cobertura de la demanda de tot Catalunya de l'any 19, només cobrint taulades útils. Però estudis que han anat fent, de fet, aquesta setmana jo m'he acabat de fer un, i faig cara de dormir perquè he dormit poc, que amb un projecte d'investigació que hem fet allà al Departament de Geografia de la Rovira i Virgili, per veure a tots els municipis de tota la província de Tarragona, 184 municipis, municipi a municipi, veure cobrint taulades, utilitzant espais urbans, taulades útils, i aquí hem descomptat edificis més vells de l'any 1800, per tant, allò històrics, no, catalogats com a patrimoni tampoc, hem descomptat patis com aquest, no, de tenir mala insolació, hem fet tot via cadastre, per afinar el més possible. Tot, utilitzant només un 10% dels espais urbans, on són carrers, places, parcs, jardins, i només utilitzant espais periurbans amb poc valor, és a dir, descomptant espais agrícoles, espais naturals, només agafant, diguéssim, espais alterats, mos surt que la província de Tarragona, agregant tot el consum de tots els municipis i la producció que podríem fer, seria excedentària, podria arribar a generar un 134% de l'energia, un 34% més de la seva demanda per al conjunt de la província de Tarragona. La immensa majoria de municipis fent-ho així sobrarien molta energia. Sí que és veritat que hi ha casos puntuals, Morell, la Pobla, que mantenen la petroquímica, consumeix molt, i tenen un municipi molt petit, bueno, però si a la vora hi ha uns quants municipis excedentaris, podrien acabar subministrant aquesta energia amb aquests dèficits, no? Però l'important és tindre aquesta visió global, de dir, bueno, un cop fet els càlculs, se demostra que tècnicament és possible fer les coses d'aquesta manera. Per tant, quan diuen, no, amb taulades no en farem prou, no, segurament, però tenim altres espais degradats, que si els estudiem i els quantifiquem, doncs pot ser que sí, no surtin excedents, no? Vaig agafar la fitxa d'Ulldecona, no sé que l'he fotut tan petit, perquè no hi veig, aquí vaig adormir, no hi no podré dir si res, no, però me'n recordo. A Ulldecona, fent això, cobrint taulades, útils, espais urbans i periurbans, podria arribar a fer més d'un 400% de la seva demanda. Així de clar. Més d'un 400% de la seva demanda. Per tant, hi sobrarien tres parts que podria vendre si volgués, o sigui, podria garantir l'autoconsum, això segur, i si volgués, podria anar invertint, no?, per explotar aquest recurs i vendre aquest excedent. Això és interessant, i això ho enllaço amb aquests exemples d'èxit europeu, i us prometo que acabo i dono pas a lo interessant, que és el que diem, Alemanya, per exemple, no?, que és d'aquests països d'èxit amb implantació de renovables. Penseu que el 53,5% de tota la potència renovable d'Alemanya està en mans de comunitats locals. Quan dic comunitats locals vol dir persones individuals, vol dir sector agrari, vol dir sector industrial, que tenen les seues plaques als seus llocs. Sí? 53,5%, malgrat la Merkel mediante, que ha estat 16 anys allà donant pel sac, perdoneu l'expressió, però no ha eliminat tota aquesta política que va començar fa 20 anys d'èxit perquè era tan popular que si se la carregava hagués tardat menys de 6 anys, de 16 anys a marxar del càrrec. Però malgrat que no ho ha eliminat, tampoc ho ha incentivat massa i aquest percentatge, doncs, diguéssim, s'ha anat reduint una mica en el temps. Però malgrat això, a dia d'avui, 2020, Alemanya té més del 50% de totes les renovables en mans de la gent. En el cas de la fotovoltaica és més d'un 80% de tota la fotovoltaica d'Alemanya que està en mans de les comunitats locals. Això fa que un país com Alemanya, que és la primera potència econòmica d'Europa, generi el 25% de l'energia elèctrica a partir d'aquestes centrals petites repartides arreu del territori en mans de les comunitats locals. El 25% de tota l'electricitat d'un país com Alemanya, que és una potència econòmica. I això permet casos d'absolut èxit a nivell local, de municipis, per exemple, un que sempre explico, de Wilsborg, de Baviera, 2.500 habitants, que amb un projecte que van començar fa 20 anys per esdevenir autosuficients, es van plantejar un objectiu a 20 anys vista, de forma comunitària, com a municipi, van dir, d'aquí 20 anys, l'any 2020, volem ser autosuficients, no volem pagar de la llum i ens volem tot amb renovables naltros. Bé, van instal·lar 11 aerogeneradors d'un megawatt cada un, que són mitjanets, diguéssim, van ficar 5 megawatts de fotovoltaica, una petita hidroelèctrica, pots comptar com la d'aquí del Sénia, que deu donar el que deu donar. Una mica
fer caca de vaca, parlant amb plata, per fer biogàs. I amb tot això, a l'any 2010, no a l'any 20, a l'any 10, ja estaven generant 3 vegades més l'energia que necessitaven. A dia d'avui, perquè van continuar, estan generant més de 5 vegades, amb les 4 parts que els hi sobra de la comunitat local i la venen a la xarxa de distribució, el municipi ingressa 4 milions d'euros. 4 milions d'euros. Jo he dit, soc de Vandellòs, oh, ja sou tots rics perquè la nuclear deixa molts quartos, no sé què. Bueno, la nuclear deixa 7 milions d'euros a l'any. Em posava en context. Eh? 4 milions d'euros, comunitat local d'energies renovables, que fa excedent una nuclear, veurem com queda tota l'empastre que, quan no tanquin, si no passa res abans, 100 milions d'euros a l'any. Jo preferiria viure en un municipi fent-nos renovables i guanyant algo menys, que ja és molt, perquè 4 milions d'euros un municipi de 2.500 habitants és brutal. Per tant, el potencial hi és, tenim exemples clars. La qüestió és, un, activamos com a societat per frenar el màxim número possible d'aquests grans projectes, per tant, implicar-nos en moviments de defensa del territori, en moviments que critiquin aquest model, fer que els ajuntaments se mobilitzin per posar el màxim de condicions possibles. Per exemple, a Catalunya, i això t'he donat la dada, més de 50 ajuntaments ja estan fent modificació de planejament urbanístic per ordenar el desplegament de les renovables, ja que la Generalitat no ho fa, ho fan els ajuntaments, aquest mal de cap que els hi han fotut, doncs ja n'hi ha 50 que ho estan fent, perquè no estan d'acord amb aquest model de grans centrals i volen decidir al seu terme com s'ha dit això. No vol dir que ho prohibissin del tot, però ficaran les seves condicions i si algú no li va bé, doncs que no vingui. Però en canvi permetran no, l'activació de tots aquests projectes que estem comentant, no, de proximitat, de gestió comunitària, etc. I aquest és un canvi que ja l'han començat a fer més enllà doncs, de països com Alemanya o de municipis, també d'Alemanya, per exemple, però ja està entrant a fer aquest canvi dins de tot el teixit productiu i dins de les cases tothom estem ja pensant en això, perquè el preu de l'energia tan car que estem suportant fa que automàticament ens activem. El diner és un tema transversal a la ideologia, a les creences, això tots ho entenem, com funcionen els quartos, no? Llavors un pot ser més de dretes, més d'esquerres, més roig, més carabassa, més del que sigui, cada un pensarà com pensi, però quan parlem de quartos això és un llenguatge que l'entenem tothom. Sí? Llavors, quan el preu s'ha posat brut, no? Doncs ara és quan la gent comença a reaccionar. La gent, el sector productiu, des del sector de l'automòbil al sector del vi, ja estan mirant a veure com poden estudiar ficant-se autoconsum. Jo l'octubre passat vaig estar en un congrés d'autoconsum a Navarra i abans o després de parlar jo, va parlar un senyor que venia d'una gran empresa elèctrica que es va muntar pel seu compte per ajudar a fer projectes d'aquest tipus. I va explicar casos d'instal·lacions, sobretot amb indústria agroalimentària de la zona de la Baixa Navarra, que és molta agroindústria, conserveres, assecadors de pernil, etc. Doncs de ficava tot de taulades no, d'autoconsum i explicava en aquell moment que el preu ja començava a anar car, anava, crec que eren 140 euros al megawatt hora. Doncs diu, mira, aquesta empresa ara pagaria això, 140. A quant està pagant, en veritat, ara? Doncs una pagava 19, l'altra pagava 20, l'altra pagava 30, duria color. I totes volem fer això. Però és que a més a nivell particular ja ho estem fent. Penseu que només l'any 21 Catalunya va incrementar un 71% l'autoconsum a les llars, amb número de potència instal·lada. Només en un sol any, un 71% més que l'any 2020. De fet, l'any passat sol se va instal·lar tanta fotovoltaica d'autoconsum a Catalunya com tota la que ja hi havia instal·lada abans, en un any sol. Està en ple auge, perquè és que tothom estem intentant trobar solucions. Si ho anem fent individualment, bueno, n'hi haurà que se'n sortirà, però n'hi haurà que no se'n sortirà. La manera més intel·ligent és fer-ho col·lectivament, perquè és la manera en la qual podrem fer que persones que no puguin, per la raó que sigui, perquè no tenen recursos, perquè no tenen taulada suficient per a la seva demanda, puguin entrar a participar de projectes comunitaris i viceversa, gent que tingui suficient espai i tingui suficients recursos, poder posar, a la mesura que pugui o vulgui, doncs, a disposició d'aquests projectes comunitaris per intentar sortir molts tots sols, ahir tots junts. Perquè si ho hem de fer tots sols, ja sabem com acaba això. Eh? Acaba punyalada i acabarà de mala manera. Per tant, hem d'intentar, com a mínim, fer les coses de la forma que ara mateix pensem que és la més adequada. D'aquí 10 anys tots pensem diferent, ho haurem de fer diferent perquè això no funciona, no ho sabem. Però ara tenim indicis, tenim experiències de que fer les coses
alineades amb el que diu la llei de canvi climàtic i amb el que diuen aquestes principals polítiques d'èxit europeu, doncs són perfectament possibles. Jo acabaré amb una frase d'una persona que va dir, diu, el que pretén ara l'oligopoli és introduir la generació d'energia renovable en el vell esquema centralitzat d'energia fòssil. Diu, en comptes de pous de petroli, ara planten molins i plaques i controlen la generació, la xarxa i la venda. L'energia renovable flueix en qualsevol racó del planeta i és absurd voler-la centralitzar i cobrar-la, i ho saben. Diu, per això mateix, la sobirania popular ha d'obligar-les a acceptar allò que és bo per tothom, que és que cada una de les nostres comunitats o fàbriques generi la seva pròpia energia renovable i les vengui i els hi vengui la sobrant. Això que podria ser subscrit, no?, per una persona, diguéssim, de pensament anarquista o fins i tot marxista, això ho va dir un socialdemòcrata, sí? El Hermann Scher, que va ser un diputat de l'SPD, els socialistes d'allà, el Partit Socialista Espanyol d'allà, diguéssim, el PSC d'aquí, però d'allà, d'Alemanya, un socialdemòcrata, no un revolucionari marxista, leninista, ni un anarquista radical, no, un socialdemòcrata, que és el pare, en part, i segurament va tindre moltes mares i molts pares més, d'aquesta política de transició energètica alemanya. O sigui, és un discurs, no?, que jo no subscriviria un procés revolucionari, no?, de dir, si hem de fotre els grans per repartir-ho entre els petits, no?, i el que hem de fer és nosaltres vendre'ls i l'excedent a menys i no que m'ho venguin a gent altres, no? Bueno, pel que us deia, perquè en transició energètica hi ha coses transversals també a la ideologia, com veieu, però que les maneres més ajustades, no?, a ser més justes socialment, més respectuoses territorialment, doncs són aquelles que van alineades amb aquesta política de proximitat, d'utilització d'espais alterats i d'implicació de les comunitats locals. I d'això és del que us en parlaran les tres companyes que venen ara a continuació per explicar-vos doncs, tres experiències de comunitats energètiques locals, comunitats energètiques en general, des de casos molt concrets, hasta plantejaments més generals, perquè mos puguin il·lustrar amb fer una cosa que segurament no la sabem fer. Jo ho sé bé, per exemple. Jo sé que m'ho he acostumat, com tothom, el primer interruptor i anar apagant la llum, i hem d'aprendre, o sigui, ja sabem que tècnicament ho podem fer. Tenim clar el coneixement. No sé si tindrem tota la tecnologia disponible en materials, però de moment sembla que encara hi és, però bueno, el dia que Xina tanqui el grifo també mos deixarà sense plaques, vull dir que més del 90% de les plaques del món les fan a Xina. I Xina ja dic que també es vol quedar una part per ells perquè es volen fer la transició, però també el dia que diguin fins aquí mos llegau, ja veurem com us ho farem. Però bueno, mentre ho tinguem, hem d'intentar apostar per fer-ho d'aquesta manera i jo crec que és a partir d'aquestes experiències, no?, i de atomitzar-les entre la societat, que tots des del nostre espai doncs podem ajudar a crear més comunitat energètica. I a mi la meva il·lusió que em faria és recuperar l'esperit del Paco les Fosques, no sé per on deu estar, perquè no dormi allà al poble i d'alguna manera us il·lumini a poder fer una comunitat energètica. I jo crec que ho podem fer, tenim taulades, tenim gent amb ganes, no? Però mos falta aprendre d'aquestes experiències per dir, bueno, i això com ho fem? No? Jo penso que és l'interessant d'aquesta sessió d'avui, després dels drames que us he explicat jo en aquesta primera part, però que he intentat acabar d'una forma positiva també, no? De dir, bueno, tenim l'alternativa i encara està a les nostres mans poder pelear per anar cap aquí, vale? Doncs res, moltes gràcies per la vostra atenció i ja m'han dit que us doni pas al trio d'experiències. Faran una intervenció d'uns 10 minuts cada